Benvingudes i benvinguts a Tangramela, un espai-temps de recomanacions de literatura infantil i juvenil en format àlbum il·lustrat i llibre il·lustrat que podeu trobar a la xarxa de biblioteques de Menorca. Llibres que per les seves ales i llavors es transformen a l'instant en literatura per persones lectores de 0 a 1.500 anys. Avui us volem recomanar els llibres il·lustrats de Claire A. Nivola, una autora nord-americana que ens regala unes aquarel·les plenes de bellesa que ens recorden molt a l'art de Gerda Müller. Nivola i Müller són dues enamorades de la naturalesa. Si t'endinses en la lectura dels seus paisatges, pots descobrir tresors amagats dins dels boscos, sentir els seus silencis i enfilar-te i jugar pels arbres. Les seves històries són un clam a la llibertat i a la pau, com també ho són els espais de trobades entre persones per narrar, llegir i escoltar literatures alades. Claire A. Nivola és autora del llibre il·lustrat Plantant els arbres de Kènia, la història de Wangari Maathai, editat per Editorial Joventut. Aquesta és la història de la vida real de Wangari, o la Mama Titi, mare dels arbres. Ella va créixer a les terres altes de Kènia, on les figueres amagaven els turons, els peixos omplien els rierols i la gent conreava els seus abundants horts. Però any rere any, les terres van ser desforestades i el paisatge es va transformar cada vegada més. Quan Wangari va tornar després dels seus estudis als Estats Units, solament va trobar horts secs, gent desnodrida i els arbres havien desaparegut del paisatge. Com podria ella sola portar de tornada els arbres, restaurar els horts i retornar la felicitat a les persones? Wangari Maathai va ser una gran activista per la pau, la igualtat, la llibertat i el medi ambient, fundadora del moviment del Cinturó Verd, que va plantar més de 47 milions d'arbres a Kènia i va ser la primera dona africana en rebre el Premi Nobel de la Pau l'any 2004. Nivola es va emocionar amb la història de Wangari i la va convertir en un delicat llibre il·lustrat que podeu llegir a les biblioteques. El bosc, la història d'un ratolí que decideix emprendre un viatge i endinsar-se a descobrir els misteris d'un bosc llunyà, o el nen Estel, les aventures d'un infant que vol venir a néixer al planeta Terra, són dues obres més de l'autora que avui us presentem. Tots aquests tresors literaris i molts més podeu trobar a la xarxa de biblioteques de Menorca.